Sembla ésser que només hi ha una persona informàticament. Ja està. Està bé, això. Les pistes. Un cop s'explicarà. El 24 de nit s'haurà de dipositar en una bossa que hi haurà a l'escala de la casa del Felip PSC. S'haurà de dipositar en una bossa que haurà al costat de l'escala del Felip. T'esperem, t'esperem, t'esperem el gran dia aquí, al menjador. T'esperem. Benvinguts. Espera. 3, 2, 1. Benvinguts al Miri. Bé, Consulo. Tampoc s'escoltarà, quan parlar. Eh? Espera. Més lent. Ara. Espera. Ja torna a ser-te. Ara ja. Correm, que tenim de marxar d'aquest lloc.